Hola, nois i noies del Madurell. Com cada dia hem de fer una miqueta d'exercici, moure el nostre cos. Avui us explicaré un exercici que fem amb les nostres cames i els nostres peus. Però abans de tot, hem de començar fent una miqueta d'estiraments. Vinga, anem a estirar. Ens agafem una cama, estirem, aguantem una mica, aguantem. Molt bé. Ens agafem l'altra cama, estirem, aguantem una miqueta i molt bé, anem a començar. Mireu, ens posem de puntetes. I de puntetes podem anar endavant, caminant endavant de puntetes per tota la casa. Podem passar per la cuina, el menjador, podem anar endavant i enrere de puntetes per tota la casa. Caminem, podem anar a poc, podem anar molt ràpid, de puntetes per tota la casa. Un altre exercici que també us recomano és posar-nos de talons, amb els dos peus de talons, i anem caminant per la cuina, pel menjador, per la sala d'estar, pels balcons, pels terrats. I així, de mica en mica, activem tot el nostre cos, endavant i endarrere. Val? Doncs res, espero que us hagi agradat. Vinga, una forta abraçada. Uns petonets. Adéu! Bon dia, nens i nenes. Mireu, jo us explicaré una activitat que té a veure amb animals. Però s'ha de representar, únicament. Mireu, com consisteix? Heu de buscar algú que us vagi dient diferents animals i vosaltres el que heu de fer és moure-us com ho faria cadascun d'ells. Us dono exemples. Jo començaria per animals més propers, com són els domèstics, que poden ser un gos, un gat, i a poc anar buscant animals que estiguin més allunyats, com els animals de granja, animals salvatges, inclús us podeu aventurar i fer animals ja desapareguts, com són els dinosaures. Aleshores, què volem? Volem que cada vegada us moveu fent diferents desplaçaments. Si us diuen la serp, no us oblideu que la serp va pel terra i repta. Si us diuen el conill, recordeu de saltar. També amb una granota, amb un cangur. Quan anem a quatre potes, com un cavall, un gos, podem anar sols amb dues cames, com ho fan les gallines, o inclús podeu anar molt ràpid, com ho fa un velociraptor. Tot això ja us ho deixo a la vostra imaginació. Jo ara us faré un petit exemple, i per això necessito una mica d'ajuda. Repto com una serp. Salto com una granota. El cavall. Així que ja m'explicareu quin animal trieu. Fins després. Ara practicarem una mica d'esport fent uns passes de pilota sense que caigui al terra. Vinga. Us ha agradat? Doncs podeu practicar a casa. Mireu, jo us proposo un repte per aquests dies. Es tracta d'un exercici d'equilibri i de coordinació. Heu d'agafar un pal d'escombra que tingueu per casa, obrir bé la mà i intentar que s'aguanti amb equilibri sense caure. Us diré també el secret. És important que mireu tota l'estona a la part de dalt i així aneu corregint el moviment. Si el pal va cap a la dreta, heu de moure la vostra mà cap a la dreta i així anar corregint. Anem a fer una prova. Molt bé, ja us ha sortit? Doncs ara us repto a que ho feu caminant per casa vostra, o si voleu podeu afegir més nivell de dificultat, que és fent equilibri en diferents parts del cos, amb el colze, amb el genoll, fins i tot amb la barbeta. Vinga, ànims! They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh.
say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, Hola, nens i nenes del Madurell! Què tal, com esteu? Mireu, avui farem la postura de la triconàstana, o també es diu el triangle. Aquesta postura ens ajuda a posar-nos forts dels braços i de les cames, d'acord? Així que us ensenyaré una miqueta com hem d'entrar a la postura i com es fa. Mireu, obrim les cames, així, més o menys, i girarem el peu dret cap endavant. Haurem de mirar que el taló, aquesta part d'aquí, estigui recte, és a dir, en paral·lel, amb el pont de l'altre peu. Ens col·loquem. Molt bé. Cames fortes i braços en creu. Quan estiguem preparats, intentarem que amb el braç dret intentar tocar l'horitzó, de forma que el nostre cos se'n vagi cap a la dreta. I quan no puguem més, baixarem fins al peu dret. Cames. Espero que us hagi agradat. Namasté! I ara, després de fer l'hocico, farem 3 relaxacions com sempre. Inspirem profundament i traiem aire a poc. Ho tornem a fer. I un altre cop. Ara que estem més tranquils, busquem algú que li farem un massatge. Ens asseiem al seu costat i comencem.